A mitjans del mes de març, la vida ens va canviar a tots. Realment, el Covid-19 va ser una transformació no exclusivament a Issamunt, sinó arreu del món. Les maneres de fer, les maneres de tractar el veí, les nostres costums, les nostres tradicions, tot això les hem tingut d'adaptar. Pensàvem que duraria poquet, que seria un parèntesis de la nostra vida, i creiem que la cosa durarà més temps del previst. Bé, la veritat és que la informació que ens arribava de la Xina, que semblava que quedés molt lluny i tal, que no t'acabaves de creure, no? Era una situació com molt surrealista. I de sobte un dia, de la nit al matí, ens canvia tota la normativa, ens apliquen el comunicat d'alarma i ens diuen, escolta, tot ha de canviar, tothom cap a casa i tal. Llavors el que hem de posar és la màquina de l'Ajuntament en marxa per adaptar tots aquests canvis. Primer de tot, el primer que fem és intentar protegir els nostres treballadors enviant-los tots a casa. Però tot això representa teletreball, buscar les maneres de donar-los feina, no feina, vull dir que una cosa molt complicada i a més sempre pactada amb el comitè d'empresa, evidentment. Després, posant-nos d'acord amb els grups polítics, una miqueta de fixar unes rutines setmanals de reunions que realment han anat fantàstiques, en les quals ens coordinàvem sobre mesures que es tenia de prendre, informació que nosaltres els hi donàvem actualitzada de cada dia, en canvis, cada dia eren... és que la veritat és que va ser un període de bojos, Diguem que la feina feta des de l'Ajuntament, en general, la puntuació és molt bona, I no parlo només exclusivament d'aquests treballs que s'han fet online, sinó també de tots els serveis, com pot ser serveis socials, com pot ser la policia, i hi ha un cos que no és com nostre, però el qual me'l considero com molt meu, que és Protecció Civil. Protecció Civil també se li hauria de posar un 10. Durant la crisi sanitària, nosaltres, d'ençà que es va iniciar, vam activar 15 voluntaris, però vam avisar a tota la reserva que teníem de gent, els vam posar en preavís, vull dir perquè estem parlant d'una situació de pandèmia, i evidentment ens preocupava. Per tant, vam fer aquest preavís per tenir un control aproximat de la gent amb la que podíem comptar i disposar. La idea en la que vam enfocar, diguem-ne, el pla d'actuació dintre de la pandèmia de la Covid va ser continuar mantenint la Protecció Civil de Lliçà-d'Amunt operativa com fins ara el poble la coneix. I de cara a la pandèmia especial, el que nosaltres vam fer, vam treballar conjuntament amb l'equip de serveis socials de l'Ajuntament amb el tema del banc dels aliments. Vam estar allà presencialment per vetllar que la gent complís amb les mesures higienicosanitàries. Vam fer molta tasca d'informació a la població tenia dubtes, nosaltres intentàvem resoldre'ls. També a petició de l'Ajuntament vam fer una sèrie de desinfeccions diàries que es van succeir durant bastants dies, que vam assumir nosaltres i el servei de neteja municipal, de parades d'autobús, exteriors de farmàcies, comerços on hi ha molta afluència, no? Ho vam parlar amb el tècnic responsable de l'Ajuntament i vam decidir unes zones d'actuació. Moltes vegades fèiem una tasca més juntament amb policia local de forma molt coordinada, de suport no psicològic però emocional potser, a la gent que estava a casa seva, sola, gent gran, col·lectius vulnerables que se sentien sols i moltes vegades trucaven en demanda d'algú que vingués a parlar amb ells simplement. O gent que tenia dubtes, trucava al 061, ens hem trobat, i que no li agafaven el telèfon. Hi havia moments de saturació i per tant nosaltres intentàvem ser una falca entre els serveis de la Generalitat o serveis que estaven més col·lapsats i treballar des de l'àmbit més municipal per la gent del poble. El tema dels agraïments de les 8 va començar una mica nosaltres agraint a la població i coneixent, perquè també som persones i tenim casa i tenim família, que la gent ho passa malament quan està confinada. I també va bé que de vegades en quan et diguin escolta, ho has fet bé, i reps un suport. I de cop això es va convertir en un efecte boomerang, quan tu tires un boomerang i després et torna. Doncs volíem agrair i la gent ens agraïa. I pèls de punta, sincerament, piles recarregades. Trobem que aquesta experiència, aquesta situació de pandèmia de Covid, ha sigut com un examen sorpresa per tots, per l'Ajuntament, pel govern de Catalunya, per nosaltres com a associació, ens han posat a prova. Puc dir i podem dir que el nostre equip ha reaccionat molt bé. Per tant, nosaltres ens ho prenem això com un examen. Hem sabut reaccionar i la població en general, almenys a Lliçà-d'Amunt, per norma general ens ha ajudat i ha complit amb les mesures. En traiem de positiu reconèixer que som vulnerables, som persones, som vulnerables i som responsables dels actes del nostre dia a dia. Ens fa veure el vulnerables que som i que ens hem d'estimar més. Pues durante el periodo de confinamiento el comportamiento de la ciudadanía ha sido bastante bueno. Estamos bastante contentos porque la gente ha respondido muy bien. Todo ese
medidas muy restrictivas y muy concretas, la gente ha respondido bien se ha mantenido y ha cumplido con las normas y las pautas que se habían marcado para todo el mundo. El gran volumen de llamadas que se tuvo durante los 3 meses del confinamiento, en su gran mayoría fue derivado a las dudas que se generó en las medidas restrictivas que se iban imponiendo, ¿no? Y ese cambio constante de estas medidas, ya que la gente, bueno, sí que tenía claro algunas cosas que debía de hacer, pues por la información que llegaba a través de televisión y tal, pero sí que es cierto que muchísima gente no tenía acceso a Internet o no sabía utilizarlo y desconocía realmente qué prohibiciones había o qué limitaciones había y qué es lo que se podía hacer y qué es lo que no. Entonces esto generó que hubiera mucho volumen de llamadas aquí en la comisaría, pues para aclarar dudas o hacer consultas de este estilo. El vídeo de agradecimiento a los más pequeños de Lliçà, la idea surge de, bueno, queríamos tener un detalle de agradecimiento por el gran esfuerzo que estaban haciendo. Entendíamos que era el sector que peor lo estaba pasando en este sentido, ¿no? Una persona adulta puede entender de que, bueno, pues por una serie de circunstancias se tiene que mantener en casa, se le puede limitar la libertad de movimiento, pero ¿cómo le haces explicar o llegar a un crío a entender, ¿no? de que no puede bajar a jugar al parque, de que no se puede juntar con sus amigos? Entonces el vídeo va enfocado un poquito a dar este soporte, este ánimo, este agradecimiento, pues por el gran esfuerzo que estaban haciendo, quedarse en casa y fue nuestra manera pues de hacerle llegar el agradecimiento pues por el esfuerzo que estaven haciendo por parte nuestra. I no em va sorprendre gens el fet de la predisposició de la gent en quant al voluntariat. Els empresaris, era fantàstic, també ens ajudaven, ens oferien serveis, ens donaven teles per fer vestits, mascaretes i tal per la gent del municipi, teníem gent que ens oferia els vehicles per fer mobilitat per diferents serveis, des de sanitaris fins a assistencials, i ens venia de tot arreu. El complicat va ser poder coordinar tots aquests voluntaris per poder-li treure el màxim suc possible, perquè realment hi havia moltes tasques a fer, no? Tasques per exemple, de fer tota la protecció dels metges del centre d'atenció primària, el tema, per exemple, de repartiment d'aliments, no exclusivament del banc d'aliments, sinó també a les cases, perquè hi havia gent que no es podia moure de casa seva. Bueno, la veritat és que va ser impressionant. Y creé un grupo de voluntariado para hacer mascarillas, porque como nos confinaron, pensé, ¿qué podemos hacer durante tanto este tiempo? Empezamos 4 o 5, muy bien. Pero luego le dije a Estela que creara un grupo de WhatsApp para que se fuesen conectando. ¿Y qué ocurrió? Que empezaron a apuntarse muchísima gente y no damos abasto. Entonces me puse en contacto con la regidora, con Lourdes, de Servicios Sociales, y le pareció una idea magnífica. Y al ver que nos repartía todo, casa por casa, porque sobre todo Lourdes nos decía que no quería que saliésemos de casa, porque era una pandemia que no sabíamos todavía cómo podía afectarnos, y por la edad que tenemos, que somos personas de riesgo, ya tenemos más de 60 años, nos dijeron que no. En principio venía Albert a traernos las cosas, y luego posteriormente vino Raúl y Rafa. Empezamos haciendo mascarillas, que nuestra idea era las mascarillas, pero luego siempre íbamos a través de la regidora de Servicios Sociales, que es la doctora y es la que entiende sobre el tema. Entonces nos dijo, las mascarillas para los sanitarios no es factible, porque a veces incluso puede hacer más daño que bien, pero os pediría si por favor nos podíais hacer batas. Empezamos con batas, luego hicimos gorros quirúrgicos, luego también hicimos delantales, hicimos manguitos independientes, porque la doctora nos decía que los manguitos les iba más bien porque se quitaban y podían seguir aprovechando todavía las batas. En la Atmella hay un geriátrico que a través de 2 compañeras nos dijeron, es que nosotros trabajamos y me podrías hacer unas cuantas mascarillas un poquito alegre para animar un poquito a los abuelitos. Y le dije, yo lo pregunto, me dijeron que sí, y de 1 o 2 que dijeron, le ofrecimos 100 y vinieron a buscarlas. Luego el Hospital del Mar, el Hospital de Granollers y un montón de hospitales que no recuerdo exactamente cuáles son. A los CAPs, a los geriátricos del pueblo, a las tiendas del pueblo, al banco de alimentos, a servicios sociales para que lo repartiese a toda la gente que necesitaba y no sé a cuántos más, porque la verdad se ha dicho que ya no recuerdo a la cantidad de gente que hemos llegado a hacer.
Aquests dies de confinament, a través de WhatsApp, a través de telèfon i demés, un grup de gent va començar a moure tot el tema de poder fer mascaretes, bates, etc. Nosaltres, com a empresa, no podíem fer res perquè van tindre aquesta ERTE, però sí que el que podíem fer és portar roba. I una mica el que vam fer-hi és agafar la roba del tipus que més necessitaven, la vam portar, amb elles van començar a treballar-hi i aquesta és la nostra petita aportació, no? Nosaltres vam decidir ajudar-hi perquè coneixem a molta de la gent que va començar a fer-hi. Nosaltres hi tenim un teixit d'entitats increïble que sempre està fent-hi moltes coses i molta gent d'aquesta que va estar en aquests grups estava i van contactar amb mi perquè sabien que jo també havia col·laborat moltes vegades en Festa Major, amb moltes de les entitats, i sabien que teníem aquest material i que podíem fer-lo. I penso que era el moment i el lloc necessari per poder ajudar en aquests moments que penso que era molt necessari, molt necessari. Me decidí a apuntar al voluntariado porque en este estado de alarma yo estaba en casa y estaba en paro sin hacer nada. Y la verdad es que me sentía un poquito inútil. Y vi en el ayuntamiento que necesitaban voluntarios, me inscribí y a los 2 días ya me llamaron de que si podía hacer el favor y que si podía ayudar y ya fue todo fluido. En 2 días empezamos y ya está. En este estado de alarma, Raúl y yo, que era el otro voluntario, veníamos aquí a servicios sociales y cogíamos materiales, que normalmente eran bolsas de plástico o telas. Y una vez cogido el material íbamos con la furgoneta y íbamos repartiendo a los voluntarios. Era un intercambio, nosotros repartíamos el material y los voluntarios nos daban las mascarillas ya hechas. Y bueno, era de 10 de la mañana a 2 y en un momento ya lo teníamos hecho. En aquest període el que vaig fer va ser posar-me en contacte amb aquelles entitats que conec, com Càritas, com el Banc d'Aliments de Lliçà, que conec que estan permanentment des de sempre amb temes de solidaritat i de col·laboració. Són entitats on hi ha molta gent gran i que precisament els hi havien fet aturar-se. El primer que em van demanar és si podia primer acompanyar en alguna persona a fer recollida d'aliments, per exemple en el Xiprer a Granollers, i els portava en el Banc d'Aliments de Lliçà aquí a Can Maler. Mira, vaig decidir apuntar-me perquè vaig entendre que era una situació molt més dramàtica, molt més dura, molt més difícil per a altra gent que per mi. I en aquest sentit jo conec, la meva mare també viu a Lliçà, té una edat avançada i per tant soc sensible a la situació de molta gent gran. Llavors va ser per això que vaig pensar que fent les coses amb cuidado jo, que tenia la possibilitat de poder-me moure, si podia col·laborar en aquest sentit ajudant a tercers, que em venia de gust fer-ho i a més, ràpidament es va organitzar per part de l'Ajuntament i per això em vaig apuntar. Sens dubte, el poder ajudar a persones que ho necessiten més que tu et dona una satisfacció personal directa. Hi ha un altre element, que és que, a més que ho puguis fer amb una entitat de poble com a Lliçà, que és el meu poble, encara més. I per últim, formar part d'un grup de gent on no ets l'únic voluntari, sinó que n'hi ha molts i que veus que tothom hi posa també de la seva part, també és un element de satisfacció. Durant el confinament la gent anava molt perduda. Hi havia gent que no s'adaptava massa al tema i a més gent que et venia a comprar cada dia quan estaven recomanant que la gent només comprar un cop per setmana. Hi ha gent que et seguia venint a buscar el pa cada dia, una barra de pa, i els deies que intentessin aprofitar i inclús hi havia la policia també ens ho havia recomanat, que la gent intentés venir menys vegades i comprar més per no tenir tanta concentració de gent. Durant aquest període hem fet el mateix horari de sempre, el que passa que ho havíem de fer perquè si reduïem l'horari concentrava més encara la gent que teníem. Tenim en compte que la gent, com que no circulava, no se n'anava, molta gent que compra a vegades a fora, en aquest moment estava comprant aquí. I això ens concentrava més la gent. Si haguessin reduït l'horari, encara hauríem tingut més problemes amb l'aforament de la gent que cabia a la botiga. I a més vam ser els únics que donàvem servei a domicili perquè els altres supermercats grans ningú ho feia. I inclús vam haver d'augmentar una persona a la plantilla per fer aquesta feina. Vam tenir un període que teníem moltes mancances de productes i la gent anava molt desesperada buscant paper higiènic, farina, moltes coses, que a més nosaltres teníem molts problemes perquè no ens els subministraven. Llavors, per exemple, totes les comades que es feien a domicili ens les passàvem per mail, però llavors havíem de trucar cada vegada a la gent per dir-los el que hi hauria i el que no hi hauria, que ens portava una feina bastant important. El que ens interessava és que la gent anés venint paulatinament i anar dosificant a la gent que entrés quan li tocava,
que això hi va un moment que la gent s'hi anava adaptant, però al principi t'entrava la gent a dintre saco, sense d'això, i havies de dir, escolti'm, esperis que hi ha massa gent a dintre, esperis que en surtin 2, esperis que en surtin 1. I algun conflicte hem tingut amb uns clients habituals perquè se'ns empipaven per això, quan són coses de sentit comú. La gent actualment s'està acostumant bastant, a molta gent els has de dir encara que tens gel hidroalcohòlic que se'n posin, o bosses de plàstic o guants, que és el que fem posar, i hi ha gent que encara se'ls hi costa, però la gent s'ha adaptant bastant, i molts ja abans d'entrar pregunten, podem entrar? Que al principi costava molt això. La coordinació amb els centres educatius realment va ser meravellosa. Des de les escoles bressol, primària i secundària. Periòdicament teníem reunions amb la gent per veure diferents tipus de feines que es tenien de fer, des d'un repartiment d'un llibre per la canalla, des dels vídeos de les escoles bressol i sobretot tot el tema de la connectivitat i els ordinadors que mancaven a bastantes famílies. Des de que es va prendre la decisió fins que els nens van tenir els vídeos i les connectivitats no van passar més de 10 dies. I després, a més, posar els serveis online en marxa. Són els serveis de escoles bressol que feien alguna activitat perquè els seus nens des de casa poguessin veure o un conte, una cançó o qualsevol cosa, no? O els monitors d'esports. Els monitors d'esports van fer gimnàsia online, en el qual moltíssima gent del poble, inclús jo, hi participava, no? La veritat és que suaven molt. I jo estic molt content dels resultats, la veritat és que estic molt content. Cultura, per exemple, va fer un tastapoble, un tipus de trivial, al qual van participar moltíssimes famílies. El que m'ha sorprès molt positivament ha sigut la societat civil. Des de l'aplaudiment típic que s'ha fet a tot arreu, gent que ha organitzat bingos al carrer, gent que realment ha ajudat al seu veí, no? I aquests són dels valors que crec que hem recuperat la nostra societat. La societat d'Illà d'Amunt, sobretot, ha demostrat ser madura. I jo crec que és la manera d'enfocar el nostre futur. Jo crec que junts som gegants.